Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Agrair al Centre d'Estudis d'Història Contemporània i a l'Associació Catalana d'Estudis Històrics i al seu director, Jaume Sobrequés, el fet de que m'hagi convidat a participar en aquestes jornades. Bé, el títol és doncs, la Revolució Industrial, la seva arrencada, i en gran part, doncs, aquest dematí, la intervenció d'en Jaume Torres ja ha explicat en gran part el que són les arrels de la industrialització catalana. Per tant, això no comença el XIX, sinó que s'inicia el segle XVIII i s'inicia sobre la base de dues indústries tèxtils, d'una banda la indústria tradicional de la llana i de l'altra banda una nova indústria tèxtil que apareix a la Barcelona del segle XVIII, la indústria d'estampats, de teixits estampats de cotó i de llana, de cotó i de lli, que es desenvolupa sobre la base de dos mercats, el mercat interior espanyol, que ja ens n'ha parlat aquest matí abastament en Jaume Torres, i d'altra banda, el mercat colonial americà. Bé, la trajectòria d'aquest procés de protoindustrialització arriba pràcticament a finals del XIX, a l'arrencada industrial, quasi bé, perquè la mecanització de la indústria textil cotonera comença als últims anys del segle XVIII i s'accelera en els primers anys del segle XIX. Ara bé, hi va haver un seguit d'esdeveniments que van comportar que l'ordre econòmic internacional canviés profundament. I és la confrontació bèl·lica que s'inicia a partir de la Revolució Francesa, amb la qual l'estratègia d'Anglaterra es va adreçar bàsicament a, d'una banda, intentar posar fi a l'imperi colonial espanyol i, d'altra banda, a acabar amb les ànsies hegemonistes de França en el continent europeu, que van ser representades de manera paradigmàtica per la política de bloqueig continental de l'època napoleònica. Bé, aquesta confrontació va comportar finalment que es produís una batalla naval decisiva, és a dir, va Trafalgar l'octubre de 1805, en què la flota de la Marina de Guerra Britànica va aniquilar pràcticament, bueno, en principi era una flota combinada franco-espanyola, però el resultat va ser que va aniquilar completament el poder naval espanyol i en aquestes circumstàncies, doncs, evidentment, no es podia sostenir l'imperi colonial. I a partir de 1810, entre 1810 i 1825, es produeixen les declaracions d'independència del que havien sigut les colònies espanyoles a l'actual Amèrica Llatina i a partir d'aquí van passant a l'òrbita comercial britànica. L'únic que se salva és Cuba i Puerto Rico i les Filipines, però les Filipines eren massa llunyanes per poder treure'n profit d'immediat. D'altra banda, els britànics van aconseguir finalment derrotar Napoleó en el continent i, d'altra banda, es va fer factible el seu segon altre objectiu de mantenir els mercats oberts de la major part de països europeus, amb la qual cosa Anglaterra definitivament es converteix en el taller del món.
Una altra cosa és que la trajectòria del procés d'industrialització català es va veure profundament alterada. Aquests darrers anys s'ha començat a revisar una mica el que va ser la crisi que va provocar aquest canvi amb les relacions econòmiques internacionals, i és veritat que la indústria tèxtil, la indústria cotonera en particular, va continuar un procés de mecanització en extremes dificultats a partir de 1814, però també és veritat, i això sembla bastant evident, que la crisi va ser profunda. És a dir, hi ha diversos indicadors, un d'ells són les importacions de cotó. Les importacions de cotó entre 1814 i 1820 cauen molt per sota de les que havien sigut a final del segle XVIII. D'altra banda, la mateixa sèrie d'inversió publicada per l'Àlex Sánchez indica que hi va haver una caiguda de la inversió en la indústria textil cotonera molt important a partir de 1805 i que es prolonga fins a començaments de la dècada de 1820. Per tant, doncs, hi ha una gran situació de gran incertesa sobre la represa del procés d'industrialització català en aquests moments. I va jugar un paper decisiu autènticament perquè això fos possible la Junta de Comerç de Barcelona. La Junta de Comerç de Barcelona pròpiament encara no integrava els industrials, sinó que eren els grans comerciants del país. Però els grans comerciants del país tenien una visió global del que estava passant en aquells moments al món i, d'altra banda, tenien la convicció de que el futur estava en industrialització. Per tant, és la Junta de Comerç la que impulsa decididament el que van ser les obres que de manera més o menys lúcida, doncs van plantejar el que va ser la política econòmica que va fer possible la represa del procés d'industrialització a Catalunya. Bé, no es tracta aquí d'entrar en, diríem, els continguts d'aquesta política econòmica. D'altra banda, doncs, l'obra d'Ernest Lluch els explica sobradament, però hi ha tres eixos sobre els quals jo voldria, d'alguna manera, posar èmfasi. En primer lloc, es planteja la necessitat de que la represa de la industrialització s'haurà de recolzar bàsicament, no exclusivament, però sí bàsicament sobre el mercat interior espanyol. Senzillament perquè no hi havia cap més opció. Era l'única que quedava si es volia industrialitzar el país. I en aquest sentit, doncs, atès que s'estava en una situació de retard respecte a Anglaterra, que s'havia aprofundit arran de la crisi de començaments de segle, doncs no hi havia cap més remei que adoptar una política comercial que fes possible la integració del mercat interior espanyol. És a dir, una política comercial proteccionista, inclús prohibicionista en els seus inicis. Ara bé, també voldria posar èmfasi en una cosa, que en aquesta època inicial, entre 1820 i 1860, doncs el proteccionisme no es veia com a algo immutable. Era un instrument per fer possible el desenvolupament d'indústries retreçades respecte a la britànica, i és un instrument que van utilitzar tant alemanys com francesos per promoure les seves industrialitzacions. És a dir, es veia que era un instrument que es havia d'utilitzar fins que la indústria arribés a uns nivells de competitivitat, és a dir, allò que se'n deia el desbordament, i pogués competir en mercats oberts amb les indústries d'altres països.
Ara bé, per integrar el mercat interior espanyol, el proteccionisme o la política comercial era un element, però n'hi havia dos més de tant o més importants. El segon era que hi havia d'haver demanda. I perquè hi hagués demanda, doncs, s'havia de treure l'agricultura espanyola de l'estancament i posar-la en una situació de creixement sostingut. I per això es recolza una reforma agrària que posés fi al sistema feudal. Els autors catalans, és a dir, tant Guillem Oliver com Eudald Jaume Andreu, en aquest aspecte segueixen, diríem, la formulació de Melchior Gaspar de Jovellanos en el seu informe sobre la llei agrària, és a dir, abolir el sistema feudal i el delme, desamortitzar les terres de l'Església, desamortitzar les terres comunals, en definitiva, fer possible que les traves que impedien l'expansió de la superfície cultivada desapareguessin i, sobretot, aconseguir una redistribució del producte agrari de manera que quedés molta més renda disponible en mans dels productors, dels pagesos o dels propietaris, a fi de que aquesta renda disponible es transformés bé en inversió que augmentés la productivitat agrària, bé, i això era el que importava més als industrials catalans, que es transformés en demanda de béns productes manufacturats. I el tercer element per integrar el mercat, també essencial, era que es havia de disminuir les despeses de transport entre els centres industrials catalans i els grans mercats de consum de productes manufacturats de l'Espanya interior. En principi es va pensar en carreteres o canals. Evidentment, el país, per la seva orografia, no permetia construir canals com, per exemple, Anglaterra o, per exemple, França o inclús algunes zones d'Alemanya que tenen unes condicions topogràfiques molt diferents. Però, finalment, doncs, ja ho apunta Jaume Andreu en la seva obra El curs elemental d'economia política, publicada el 1836, la solució passava per construir la xarxa ferroviària per abaratir les despeses de transport. I a partir que es formula aquesta política industrialista, doncs, es produeix una tendència vers la integració sobre la base de la política, de la nova política comercial, vers la integració del mercat interior espanyol, amb el petit parèntesis del que va ser els anys de la Primera Guerra Carlina. Va dir que en aquesta nova política comercial hi tenia un paper molt important jo diria que decisiu, la molt complexa política que es va instrumentar entorn de les importacions de cotó foca. És a dir, es van establir drets diferencials de bandera que van obligar que les importacions de cotó foca es fessin amb vaixells de bandera catalana. La qual cosa, a la seva vegada, va comportar o va implicar que les drassanes de la costa, sobretot de Llevant, doncs visquessin una darrera època d'esplendor dedicades a la construcció de l'OES. I d'altra banda, uns drets diferencials de procedència que van obligar que el cotó vingués d'Amèrica, primer del dipòsit comercial de l'Havana i finalment directament dels ports nord-americans. I això va ser bàsic per una raó, perquè es va assegurar que el cotó constituiria una càrrega de retorn. És a dir, que els vaixells tenien assegurada una càrrega de retorn. La qual cosa va ser bàsic per exportar a preus
anòbis relativament reduïts, productes del país i sobretot vins i aiguardents, de manera que durant el segon terç del segle XIX el gran mercat del vi català va ser Cuba i Puerto Rico i per extensió altres països de l'Amèrica Llatina, com per exemple el port de Veracruz, els ports de Montevideo, de Buenos Aires, etc. A partir d'aquest moment es produeix un cercle autènticament virtuós, és a dir, com més teixits es venien a Espanya, més augmentava la demanda de cotó en foca, com més augmentava la demanda de cotó en foca, més possibilitats hi havia d'exportar vins i altres productes a ultramar, i en conseqüència doncs, va agricultura vitícola, que havia travessat moments difícils després de la pèrdua del mercat de l'aiguardent, va tornar a entrar en una època d'acusada expansió. I això porta que cristal·litzi un nou sistema de relacions externs, el qual es fonamenta autènticament la industrialització catalana, que és un sistema caracteritzat per quatre grans eixos. El primer, les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya, és molt conegut, es basa en les exportacions de teixits, bàsicament de cotó, en menor mesura de llana, i d'altra banda, doncs, amb l'exportació d'altres productes manufacturats al mercat interior espanyol. I en contrapartida, les importacions de cereals que substitueixen en el mercat català els cereals estrangers que l'havien proveït fins a aquest moment, peix salat, llana i altres productes primaris. El segon eix és el nou comerç americà, fonamentat amb les importacions de cotó en foca, productes colonials, és a dir, sucre, cacau, matèries colorants, campets, conxenill, anyil, i d'altra banda les exportacions de vins i aiguardents, sobretot, però també olis, productes manufacturats no teixits, sinó bàsicament doncs, paper, objectes de cuiro, etc. Es refà el vell comerç de Llevant amb la reexportació de colonial, sucre, cacau, amb l'exportació de vins i aiguardents, l'exportació de taps de suro i amb importació en contrapartida de productes manufacturats de luxe procedents de ports francesos, productes químics també procedents de ports francesos, fusta i carbó i vegetal procedent de ports italians. I sorgeix un nou comerç amb el nord d'Europa en el qual hi ha un problema que serà estructural. Al segle XVIII hi havia un gran producte d'exportació, com ho ben explicat en Francesc Valls, que era l'aiguardent. A partir de començament del segle XIX, els mercats d'Europa es tanquen per l'aiguardent català. I pràcticament l'únic que s'exportava al nord d'Europa eren fruits secs i, en canvi, s'importava moltíssim. S'importava molt del Regne Unit, és a dir, carbó hulla, carbó mineral, laminats, maquinària, material transport, s'importava molt dels països nòrdics, fusta, bacallà, i, en definitiva, aquest sistema comercial es fonamentava en aconseguir grans superàvits de balança de pagaments en les relacions de Catalunya amb la resta d'Espanya i amb Amèrica, amb el nou comerç americà, per compensar l'enorme dèficit de balança que existia amb els països de l'Europa del Nord. Ara bé, el problema venia de que les importacions, sobretot procedents d'Anglaterra,
van tenir una elasticitat respecte al PIB català elevadíssima. I hi va haver sempre una gran propensió al desequilibri del sector exterior. Aquest desequilibri es produïa de manera sovintejada i són el que coneixem per les crisis que va patir l'economia catalana entre 1857-59, entre 1864-66, a causa de que el desequilibri del sector exterior provocava contraccions molt fortes d'oferta monetària, situacions deflacionàries i altres del tipus d'interès molt acusades. Ara bé, tanmateix, el creixement industrial durant aquests anys va assolir taxes autènticament molt, molt, molt importants. Els càlculs de l'índex de la producció industrial catalana, tant elaborat per Albert Carreras com elaborat per Jordi Maluquer, mostren que entre 1830 i 1880 les taxes de creixement de la producció industrial van ser del 5% o per sobre del 5% anual. És a dir, són taxes de creixement molt altes pel segle XIX. I això va produir una autèntica transformació de la indústria catalana. És a dir, és el moment en què apareix la gran indústria verdaderament, en què apareixen les grans fàbriques de vapor i en què es produeix una transformació social molt profunda de la societat catalana perquè es desenvolupa el proletariat industrial amb totes les seves conseqüències econòmiques i socials. I, d'altra banda, doncs, apareix una societat més complexa i molt més conflictiva. Ara bé, hi ha un creixement econòmic autènticament espectacular. La indústria, en aquests 20 anys, bueno, aquests 25 anys que va de 1835 a 1860, la indústria tèxtil cotonera, la filatura queda pràcticament mecanitzada, és conegut per les dades aportades fa anys per Jordi Nadal. El tissatge, doncs, té un avenç també amb la mecanització espectacular. Es pot dir que el 1860 els telers de mà que funcionaven estaven, doncs, o sigui, dedicats bàsicament a la producció de teixits, que amb els telers mecànics de l'època, doncs, per la seva sofisticació, no es podien produir. I això provoca també canvis, migracions internes molt fortes a l'interior de Catalunya. És a dir, la població es desplaça de les zones industrials en crisi a les zones industrials emergents. La indústria que funcionava amb màquines de vapor, evidentment la localització òptima era situar-se el més a prop possible dels ports d'arribada de l'agulla britànica. Això vol dir que les grans fàbriques textils mogudes a vapor, doncs, es van situar a Barcelona, al Pla de Barcelona, als pobles del Pla de Barcelona, al Maresme, al Vallès, a Vilanova i la Geltrú, a Reus. D'altra banda, apareix també una indústria tèxtil que no funcionava a vapor, sinó per energia elèctrica hidràulica, per energia hidràulica allà on era possible obtenir bons rendiments dels salts o del desnivell dels rius. I aquesta indústria tèxtil se situa bàsicament en el curs mitjà del Llobregat, és a dir, entre Monistrol i Puig-reig, i en el curs alt del Ter, és a dir, entre Manlleu i Torelló. I d'altra banda, també apareix indústries tèxtils, hidràuliques, al Baix Ter, entorn de Girona. Bé, i d'altra banda, s'enregistra la desindustrialització de zones que durant l'època preindustrial havien tingut
un protagonisme molt, molt accentuat, és el cas del Berguedà, que perd importància com a zona de vocalització industrial en aquests moments. És el cas de l'Anoia, la Catalunya Interior, on no hi ha recursos hidràulics i, a més, és una zona allunyada del litoral que va quedar aïllada de la xarxa ferroviària. Per tant, doncs, es pot dir que a mitjans de la dècada de 1850 s'havia aconseguit plenament l'arrencada del procés d'industrialització a Catalunya. Ara bé, això no vol dir que es disposés d'una indústria competitiva ni molt menys. Aquestes dades que teniu aquí mostren dades recopilades pels industrials catalans. Jo la veritat és que en detall me les crec poc, en el sentit que eren dades recopilades per demanar que era necessari la protecció, perquè del contrari, doncs, o sigui, no es podria sostenir la indústria catalana. Ara, sí que són importants aquestes dades perquè assenyalen les causes de la inferioritat de la indústria catalana respecte a l'anglès en quant a competitivitat i en quant a costos i en quant a preus dels teixits. I d'una banda era el combustible. El combustible costava 6 vegades més a Catalunya que a Anglaterra. És a dir, mentre hi hagués aquest problema, doncs difícilment es podia tenir una indústria competitiva. Hi ha un segon factor a tenir en compte, que és el problema de la mà d'obra. La mà d'obra costava el doble a Catalunya que a Anglaterra. I això podia obeir a dos factors. El primer, que hi hagués un cert retard en quant a la productivitat de la indústria que existia i que es podia solucionar si es mantenia la inversió. El segon era que el cost de la vida fos molt alt a Catalunya i això incidia en que els salaris nominals eren relativament alts i no es podien baixar perquè, al contrari, hi hauria hagut una explosió social perquè realment ja estaven al límit de la subsistència. I en tercer lloc hi ha una altra qüestió a tenir en compte, i és que el benefici havia de ser més del doble que a Anglaterra per garantir la inversió en el sector industrial. Per una raó molt simple, perquè el tipus d'interès a Anglaterra era del 4% en aquesta època. En el cas de Catalunya mai va baixar del 6%. Les causes de l'elevat interès a Catalunya ho veien en part a la propensió al desequilibri del sector exterior que impossibilitava augmentar de manera suficient l'oferta monetària, però d'altra banda, i sobretot a partir dels anys 60, a causa de l'enorme dèficit de l'Estat, del descontrol absolut del dèficit de l'Estat, que va utilitzar el mercat financer català a través de la Caixa General de Depòsitos per finançar aquest dèficit, la qual cosa va provocar un efecte expulsió, un efecte crowding out, que és un element important al desencadenament, finalment, de la crisi de 1866. Evidentment, aquesta situació, els contemporanis encara creien que es podria redreçar, és a dir, que no era una situació, diríem, insalvable, en el sentit que pensaven que amb grans inversions en infraestructures voldria reduir el cost de la vida i, en segon lloc, que a través del desenvolupament d'un sistema bancari ampli i diversificat s'aconseguiria augmentar l'oferta monetària i reduir el tipus d'interès. Bé, l'esforç que es va fer en aquest sentit va ser autènticament molt gran. En primer lloc, encaminat a reduir el cost de la vida. Si es fixen en aquestes dades de 1850-60, això són dades d'Enrique Llopis que indiquen els grams de plata que eren necessaris per comprar un quintar de blat en diferents països europeus.
Com poden veure, a l'Espanya marítima era el lloc on el blat era més car d'Europa. És a dir, que Catalunya era el lloc on era el blat més car d'Europa. A partir de que se substitueixen les importacions de cereals estrangers per cereals provenents de l'interior d'Espanya. El gran instrument per aconseguir reduir el preu del blat, doncs, evidentment, era modernitzar els mitjans de transport. I en aquest sentit es va fer un esforç autènticament titànic, perquè en el cost de l'alimentació, en el cost de la vida de les famílies obreres, aquestes són les dades d'Ildefons Cerdà, són molt criticades. Jo penso que són dades que es poden criticar, evidentment, perquè de totes maneres també són indicatives d'una situació. Per exemple, Cerdà considera que el cost del pa significava el 27% de la renta disponible de les famílies treballadores tipus. En canvi, Jordi Maluquer calcula que possiblement és el 22%. És a dir, que és possible que el pa costés entorn del 25% de la renta disponible de les famílies obreres. L'alimentació, en canvi, Cerdà considera que és aproximadament un 50% i escaig de la renta disponible. En Jordi Maluquer ho situa al 60%. Però, bé, de totes maneres, doncs, o sigui, això s'ha d'afinar. Les dades de Cerdà és possible que siguin susceptibles de millora, però en qualsevol cas són molt indicatives de l'enorme cost que tenia l'alimentació respecte al cost al total de la vida, respecte a la renta disponible per part de les famílies treballadores. Hi havia un altre problema relacionat amb el cost de la vida, que era que el preu de l'habitatge era molt car. Absorbia un 16,2% de la renta disponible dels treballadors. Dic que era molt car entre cometes, perquè avui dia no vegem quan absorbeix avui dia l'habitatge, no? Però era molt car des de la perspectiva industrialista d'aquesta gent de mitjans segle XIX, que pensaven que això limitava moltíssim la capacitat adquisitiva de la gran massa de treballadors i, per tant, que limitava la demanda interna i, en conseqüència, doncs, era un factor d'estancament econòmic. Avui dia, doncs, això costa possiblement 3 vegades més i ningú que jo sàpiga, doncs, mai s'ha qüestionat que això possiblement s'hauria de reduir dràsticament si es vol entrar en una etapa de creixement sostingut per comptes de la tendència a l'estancament que estem vivint per part de les economies europees aquests darrers temps. En qualsevol cas, es va fer un enorme esforç en la inversió, en la millora de les infraestructures tendents a reduir el cost de la vida. Han de tenir en compte una cosa, que el 1866 a Catalunya s'havia invertit tant en ferrocarrils, en concret, en milions de pessetes de l'època, en tota la indústria s'havien invertit 205 milions, aproximadament, amb els ferrocarrils s'havien invertit 206 milions de pessetes. O sigui que l'esforç que es va fer al país per millorar les infraestructures de transport i aconseguir reduir el cost de la vida a través d'aquesta actuació va ser autènticament diríem, extraordinària. Aquestes inversions es van concentrar sobretot en el període 1857-65, i finalment, a finals del XIX, en capital català s'havia construït una xarxa ferroviària d'uns 1.400 quilòmetres. Amb un sistema constituït per 3 grans línies, la de Barcelona a Saragossa, que enllaçava amb les línies construïdes pel capital francès a Miranda d'Ebro i
permetia accedir a la Meseta Septentrional Castellana, a partir de Saragossa en Madrid, la línia de Barcelona a Tarragona, que a través de la línia de Tarragona a València o Mansa, a Venta de l'Encina, enllaçava amb les línies de la Meseta Meridional Castellana, amb Extremadura i Andalusia, i la línia de Barcelona-França, que enllaçava amb la xarxa ferroviària francesa. I, d'altra banda, una quarta línia considerada altament estratègica, que era la línia de Barcelona-Sant Joan de les Abadeses. Bé, d'això se n'esperava que el cost de la vida es reduís d'una manera dràstica. Però, d'altra banda, hi ha un altre tipus d'actuació relacionada amb la construcció de la xarxa ferroviària. És el gran projecte de la família Girona, que va assumir la construcció del ferrocarril de Barcelona a Saragossa i al mateix temps va assumir la construcció del Canal d'Urgell. El Canal d'Urgell es concebeix com una àrea d'unes 70.000 hectàrees susceptibles d'irrigació que s'esperava que es convertís en una zona on es desenvolupés una agricultura semblant a l'existent a Anglaterra, és a dir, la music farming anglesa, combinar el cultiu de cereals amb plantes farratgeres, desenvolupar una ramaderia estabulada important destinada a subministrar carn a les ciutats industrials del país i sobretot a Barcelona. I, d'altra banda, hi ha una altra actuació que és generalitzada a totes les ciutats industrials catalanes. En aquesta època, totes les ciutats industrials catalanes doncs, fan els seus plans d'eixample que tenien per objectiu augmentar l'oferta de sòl urbà, reduir el preu del sòl, reduir el cost de l'habitatge, reduir els lloguers i permetre que la classe treballadora tingués habitatges més amplis, més salubres i, per tant, disminuís la mortalitat a veure que augmentava la comoditat. L'actuació més important és la que es va realitzar a Barcelona, perquè Cerdà no va fer un pla d'eixample a nivell municipal, va fer un pla d'eixample metropolità, que això és completament nou. Aquí estava, diríem, la grandesa del plantejament de Cerdà. I autènticament és un pla urbanístic que és modèlic encara avui dia a nivell internacional i amb l'objectiu d'abaratir el cost de l'habitatge. I d'altra banda hi havia una altra actuació que era important, que era modernitzar el port de Barcelona, ampliar-lo, fer possible l'entrada de vaixells de molt més cavat i sobretot mecanitzar les operacions de càrrega i descàrrega. Bé, la burgesia del país va viure una situació d'optimisme de que era possible aconseguir una indústria competitiva i, per tant, arribar a la situació de desbordament fins al 1866. La crisi de 1866 deixa molt tocat aquest projecte, però encara hi ha expectatives de que es pot redreçar la situació. Els anys 70 encara són anys de creixement econòmic important, encara s'assoleixen taxes del 5%. I, d'altra banda, no és fins a començaments de la dècada de 1880 quan es comença a veure de que aquest projecte d'aconseguir una industrialització exitosa, és a dir, una industrialització que pogués competir en mercats oberts a nivell internacional, doncs era un somni que seria realitzable. En primer lloc, l'objectiu de reduir el cost de la vida i, per tant,
fer compatible, reduir els salaris nominals, en mantenir la capacitat adquisitiva de la població obrera i, per tant, mantenir a un nivell acceptable la conflictivitat social, va fracassar absolutament. No és perquè fracassés el ferrocarril, perquè els costos de transport des de Valladolid a Barcelona d'una tona de blat el 1850 amb els mitjans tradicionals, cabotatge, carros, canal, eren de 104,7 pessetes. El 1897 s'havien reduït a una tercera part, és a dir, a 35 pessetes. Ara, el gran problema va ser que l'ajust de preus no es va produir de la manera que es havia pensat que es produiria, perquè per efecte de la reducció de les despeses de transport s'esperava que el preu del bat a Barcelona baixés. I no solament no va baixar, sinó que va mantenir-se més aviat a l'alça. És a dir, es manté en una situació amb una tendència més aviat alcista. Mentrestant, el preu a Valladolid doncs experimenta una alça espectacular i es manté a nivells altíssims a partir de mitjan segle XIX. I d'altra banda, el preu dels teixits, que és la ratlla discontínua, com podeu veure, va anar fortament a la baixa. La caiguda dels preus dels teixits, que vagi a la baixa d'aquesta manera tan pronunciada, és a dir, entre 1830 i 1880, doncs pràcticament va baixar el preu dels teixits un 60%, doncs s'explica pels enormes augments de productivitat que es van produir a través de la mecanització de la indústria. Per tant, si apliquem la mateixa lògica a l'evolució dels preus del blat castellà, arribarem a la conclusió, o no es pot arribar a cap més conclusió, que la agricultura cerealícola de l'Espanya interior va experimentar un creixement per via extensiva, sense augments de productivitat, i inclús és possible que han caigudes de productivitat a causa que es van posar en explotació moltes terres marginals de baixa qualitat. En qualsevol cas, això significa la fi de les il·lusions de que es podria abaratir substancialment el cost de la vida i, per tant, fer possible doncs, o sigui, tenir un nivell de salaris més baix sense agreujar la conflictivitat social amb una caiguda de la capacitat adquisitiva dels salaris. D'altra banda, es produeix una altra decepció, i és que es havia buscat afanosament carbó a Catalunya, es van trobar jaciments de lignit de baixa potència calorífica, els de Calaf tenien una potència calorífica de poc més de 3.000 kilocalories, els de Berga tenien una potència calorífica una mica superior, d'unes 4.000, 5.000 kilocalories. Bullanguesa tenia una potència calorífica de 8.000 kilocalories. És a dir que, evidentment, doncs, o sigui, el carbó que es havia trobat no servia per substituir la dependència de la Bullanguesa. I totes les expectatives, és a dir, totes les esperances es van dipositar en aquest jaciment que es va descobrir prop de Sant Joan de les Abadeses, a Sorroca i Ogassa, i es va fer un enorme esforç entre 1870 i 1880 de construir el ferrocarril fins a Sant Joan de les Abadeses. Bueno, allà, finalment, es va veure que allà, contràriament al que s'havia pronosticat, hi havien fet anar tot tipus de tècnics estrangers, espanyols, etcètera, etcètera, que tots havien dit que allà hi havia carbó i que semblava que la cosa era interessant, doncs es va poder veure que allà hi havia poc carbó i, a més, de molt mala qualitat, és a dir, una olla de molt mala qualitat que pràcticament només va servir a la companyia del nord d'Espanya per fer-ho servir com a combustible dels locomotores i poca cosa més.
i mentrestant es va entrar d'una fase de creixement ràpid a una fase de creixement lent a partir de 1880. A partir de 1880 comença a caure el ritme del creixement industrial català, és a dir, la industrialització perd impuls, i possiblement hauria sigut molt pitjor si no s'hagués forçat el pacte colonial i s'haguessin exportat gran quantitat de teixits a Cuba durant els anys 80 i 90 a causa de que va caigut la demanda interna per efecte de la crisi agrària, doncs, realment haguera portat a que no s'haguera pogut arribar a sostenir aquest creixement industrial, ni molt menys, inclús és possible que hagués hagut una caiguda de la producció industrial. En qualsevol cas, als anys 80 ja s'arriba a la conclusió de que el projecte industrialista català doncs no havia donat els resultats esperats. No és perquè no s'haguessin fet les coses correctament. Es van fer les coses correctament, el que passa doncs és que van haver imponderables que doncs van fer que el projecte es frustrés. D'una banda, el comportament de l'agricultura castellana, d'altra banda, el fet que definitivament no hi hagués carbó a Catalunya, i en conseqüència s'entra en una fase francament de pessimisme. El que voldria remarcar és que és precisament d'aquesta decepció quan es produeix el trencament, els indicis de trencament ja, diguem-ne, trencament irrecuperable, definitiu, entre les elites dirigents castellanes i la burgesia catalana. És en aquesta cruïlla quan comença a haver-hi problemes. Per exemple, una gran part dels moderats catalans no arriben a un acord amb Cànoves del Castillo per participar decididament en el sistema de la restauració. I és en aquest moment també quan comença, és a dir, apareix per primera vegada un catalanisme ja no cultural, sinó polític. L'home, diguem-ne, fonamental del període, com és prou conegut, va ser Valentí Almirall. Valentí Almirall, que quan publica el catalanisme el 1886, parla ja de que Espanya està constituïda per dos pobles diferents, el poble català i el poble castellà, que tenen unes mentalitats, unes aptituds econòmiques, unes maneres de fer que són completament diferents. I que, per tant, això exigeix canviar el model d'Estat. És a dir, no és possible continuar el model centralista imposat per la Constitució de 1845. I comença a parlar de que una possible solució d'això és o bé tornar al sistema confederal o adoptar un sistema de federalisme simètric. És també el moment en què un home de l'alta burgesia catalana sintonitza amb aquests plantejaments d'Almirall, em refereixo a Eusebi Güell i Bacía Gupi, que l'estimula a escriure el Memorial de Greuges, és a dir, la memòria en defensa dels interessos morals i materials de Catalunya de 1885, que és la primera gran manifestació de que es reclama un canvi de rumb en l'organització del sistema territorial. I es reclama en concret que no s'accepta uniformització del dret espanyol, és a dir, Catalunya vol continuar tenint el seu dret peculiar. En segon lloc, que el proteccionisme s'ha de mantenir perquè no s'ha aconseguit una indústria competitiva. I en tercer lloc, per primera vegada es reivindica ja que Catalunya té una llengua i una cultura diferent i que per tant això és una qüestió
que Catalunya no està disposada a renunciar i que l'Estat ha d'admetre i ningú es protegir. Entrem, doncs, a la fase autènticament del catalanisme polític, però es dona la circumstància de que es produiran dos fets que canviaran el rumb completament de l'economia espanyola i una altra vegada el sistema de relacions comercials extern. Hi ha dues qüestions que ja porto molt rato parlant i no puc entrar. Una primera qüestió és la crisi agrària a finals del segle XIX, amb l'entrada de cereals barats procedents d'ultramar i també de Rússia, que trenquen l'equilibri del mercat intraeuropeu i provoquen un enfonsament dels preus dels cereals, amb una reducció de la superfície cultivada, amb la ruïna de molts pagesos, de milers i milers de pagesos que treballaven a costos marginals, etc. La segona és que l'economia cubana entra en crisi a partir de que es desenvolupa una producció alternativa de sucre de remolatxa. L'únic client del sucre cubà, pràcticament a partir de finals del segle XIX, és als Estats Units. Al mateix temps, això es complica amb el problema de la necessitat ineludible de volir el sistema esclavista, les plantacions sucreres cubanes i amb un revifament del nacionalisme cubà, en el sentit que ja no reclamen autonomia, sinó independència. Això acaba, com és de tot segur, sabuts malament amb el desastre que s'anomena del 98. Bé, en aquestes circumstàncies hi ha un canvi promogut pel Partit Conservador Espanyol i per Carlos del Castillo en particular, que és que es passa d'una política comercial de caire proteccionista per a alguns sectors, de caire prohibicionista pel que fa als cereals fins a 1869, però després es passa a una protecció elevada, però no suficient per parar la crisi agrària, i aquesta política econòmica entra en crisi a finals del segle XIX. I Cànoves del Castillo no dubta en donar un gir, com és prou conegut, doncs, de caràcter proteccionista, però no hi ha de proteccionista, sinó proteccionisme que el que pretén és substituir la dependència d'importacions. És un gir que el proteccionisme es va accentuant de tal manera que el mercat espanyol es va tancant i el creixement industrial que es produeix és en gran part degut a la substitució d'importacions. Mentre està caient la productivitat per efecte d'aquesta substitució forçada d'importacions i el país doncs, realment es va tancant fins que el comerç exterior arriba a significar cotes baixíssimes respecte al producte interior brut. I és en aquest punt que abans el Jaume plantejava la necessitat de fer preguntes. La pregunta que ens hem de fer és si la burgesia catalana va fer bé o no va fer bé d'acceptar aquesta via de creixement econòmic. És a dir, si no era l'hora d'abandonar definitivament, doncs, o sigui, un proteccionisme que no portava enlloc i buscar, doncs, situar, dissenyar una política econòmica del país que permetés compatibilitzar el seu desenvolupament, amb qual cosa no volia dir desarmar-se absolutament de la protecció arancelària, però sí situar el país en una situació que pogués desenvolupar indústries autènticament competitives a nivell internacional. I hem de tenir en compte que hi havia un factor a favor en aquells moments, que era que si el gran hàndicap de la industrialització del segle XIX havia sigut un cost energètic excessiu,
a partir de començaments del segle XX, el procés d'electrificació, és a dir, la gran innovació de la segona revolució tecnològica, va determinar que aquest desavantatge comparatiu doncs, desaparegués. Per tant, és possible que hi haguessin vies alternatives que no fossin un creixement per la substitució pura i simple d'importacions. En qualsevol cas, es va acceptar aquesta via i això va fer que el catalanisme polític, representat per la Lliga, sempre tingués una permanent i irresoluble contradicció, perquè les seves reivindicacions d'autonomia o inclús d'anar més enllà, doncs entraven en conflicte amb el fet que Catalunya tenia una economia en aquells moments que no es podia permetre de cap manera separar-se d'Espanya. L'únic que podia aspirar és a que fos tractada, diríem, d'una manera més equitativa. Bé, després de tanta crisi industrial i entrat al segle XXI, sembla ser que aquest hàndicap, doncs, ha mig desaparegut i, per tant, s'obren moltes més possibilitats políticament al país que noves que van existir a partir de final del segle XIX. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció.